Ei, propietaris, la llei de la vivienda porta ja 3 anys limitant el preu de lloguer. Però ara sembla que s'està discutint la possibilitat de que us faci un petit regal. Un regal fiscal, però un regal. Aquest mes, com no podia ser d'una altra manera, el govern torna a preparar un nou decret relacionat amb l'habitatge. Un nou paquet de mesures que tocarà lloguers, IVA de pisos turístics i hipoteques. Bé, doncs aquí la novetat que ens interessa. El govern es planteja incloure deduccions fiscals pels propietaris de pisos de lloguer aplicant desgravacions a l'IRPF que podrien arribar a 1.800 euros. I aquí està la novetat, que aquestes deduccions fiscals no estarien lligades a congelar o baixar la renda dels llogaters, com fins ara. L'altra mesura que s'està parlant és la d'aplicar un altre cop la deducció d'hipoteca d'habitatge habitual, que ja es va eliminar el 2013 i que recordem que permetia deduir fins al 15% del que pagaves d'hipoteca anualment. Atenció, que això encara està tot per tancar, i aquestes dues mesures Junts les ha proposat a canvi de que potser aprovin aquest decret. Amb tots aquests merders i aquests possibles nous decrets que tornaran a sacsejar el mercat de l'habitatge, si tens un pis per llogar o llogat i no vols mal de caps, contacta'ns que t'ajudarem.